Cavalls, genets i carruatges s'han tornat a plegar a la Garriga aquest diumenge en un dels tres tombs més tardans que hi ha a la comarca. A primera hora del matí, els participants, molts vinguts a diversos punts del Vallès i de Catalunya, s'han trobat al Parc dels Pinatons, on s'ha fet un esmorzar popular. És una festa que hem d'agrair molt al poble, perquè a tot el poble, tant sigui botigues com empreses com gent, perquè hi ha botigues que han fet l'anunci, ja que donen pel carro, que diem el carro, els números del carro, tothom compra números aquí a la Garriga, tothom col·labora, tot el poble col·labora. I això és de molt agrair, perquè gràcies a ells, doncs, i a l'Ajuntament, indiscutiblement, l'Ajuntament i tot el poble col·labora amb aquesta festa. Al migdia s'ha donat el tret de sortida a la desfilada, que ha portat els participants a recórrer els carrers del centre fins a l'església, on s'han fet les tradicionals tres voltes. Els tres toms suposen dies de preparació dels animals i dels carruatges. Los animales tienen que salir unos días antes para que salgan un poquito más tranquilos, porque lógicamente al haber tanta gente y tanto ruido extraño para ellos, pues hay que tener cuidado y tienen que salir, ya digo, un poquito relajados. Com a activitat complementària, fins diumenge que ve es podrà visitar a la Sala Andreu de Mesón l'exposició Món del cavall i pagesia, centrada en la producció de l'oli.